Enmig de grans inundacions, policies filipins fan feina contra rellotge per trobar les desenes de desapareguts que ha deixat la tempesta tropical Tenbin, que va tocar terra aquest divendres a l'illa de Mindanao, al sud de l'arxipèlag de Filipines. En total ja són més de 230 els morts, una xifra que segons les autoritats locals podria augmentar a mesura que avancen les feines de rescat. Des del Vaticà, el Papa Francesc va aprofitar l'Àngelus Dominical per pregar per les víctimes. La mia preghiera a la popolazione dell'isola del Mindanao, nelle Filippine. Tot i que el pitjor ja ha passat, la imatge de devastació quedarà per molt de temps. De fet, més de 70.000 persones ja han hagut d'abandonar les zones afectades. Els vents de més de 125 km per hora i les pluges han provocat riuades i esllavissaments de terra que afecten les comunicacions i serveis de pobles sencers de la segona illa més gran de Filipines. Ahir la tempesta va abandonar el país ja convertit en tifó, que continua avançant per la mà de la Xina meridional. Ara és el Vietnam, que es prepara per l'arribada del Tenbin avui vespre. S'esperen vents de més de 135 km per hora. Hora i per prevenció, 650.000 persones ja han estat evacuades. Les Pitiüses són les illes amb manco donacions de sang de les Balears. Cada any el Banc de Sang i Teixits se'n recull una mitjana de 27 bosses per cada 1.000 habitants a Eivissa i Formentera, quan la mitjana del conjunt de tot l'arxipèlag s'eleva a 35 bosses per cada 1.000 ciutadans. Menorca, però, és l'illa que lidera el rànquing en nombre de donacions durant tot l'any. Des de la Fundació recorden que la comunitat necessita unes 200 donacions diàries per poder atendre les necessitats dels pacients. Ara mateix hi ha mancances dels grups 0, A i AB negatius i l'A positiu.